què és el més preocupant d'això? Que fa gràcia. Un entrenador de futbol entra a l'estadi i fa veure que li entren ganes de vomitar, que li entren arcades. I quan sembla divertit, deixem de qüestionar-la. Comença la normalització de la violència. No es tracta d'un cop físic, és una cosa més subtil. Això connecta amb els adolescents. Bromes passades, insults, humillacions, cops. Quan una conducta ens fa gràcia, baixa el filtre crític. El que abans semblava alguna cosa de mala educació, ara comença a ser part del joc. Aquí l'element clau és la desconnexió moral. Sabem que està malament, però ho justifiquem. És humor, és futbol, ho justifiquem i així podem riure sense sentir-nos culpables. El problema no és el gest en si, és quan nosaltres justifiquem unes accions concretes i comencen a ser simpàtiques, agradables. No és futbol, és com comencem a riure'ns dels altres sense pensar-hi. Perquè la violència no només comença en un cop, comença també amb un gest. Com funciona la desconnexió moral? 1. Es minimitza. No és per tant, això no és res, no passa res. 2. Difusió de la responsabilitat. És que tothom ho fa. 3. Deshumanització. S'ho mereix, és que és molt estrany. I 4. Justificació del context. S'ho ha buscat, s'ho mereix. I així, tot i que la norma existeix, queda apagada, queda desconnectada, i això com a educadors és un punt clau, perquè si només fem normes, sancions, xerrades, només queda en el món del coneixement, i el problema no és de coneixement, sinó de desconnexió. Perquè tothom sap el que és correcte, però tot i així no ho fa, desconnecta. Anem a un exemple. Si un company insulta un altre dins de la classe, i nosaltres li demanem explicacions, ell probablement ens dirà era una broma, ja no s'enfada, ja sap que no és de veritat. El problema no és que no tingui valors, el problema és que ha après a desconnectar-los. I per això l'important és treballar la consciència d'aquesta desactivació. Cal treballar la consciència de les justificacions que fem i la responsabilitat dins del grup. I això, treballant això, podrem desactivar o eliminar el botó de la desconnexió moral. Moltes gràcies per ser aquí i fins aviat.